Quan vas decidir escriure? Escrius des de petita? Què et mou per escriure? Sí, jo ja de petita m'agradava. Jo era una lectora que devorava llibres de molt petita i de molt jove, i encara l'altre dia vaig trobar una persona que em va recordar en Ramon Bufí, que havia sigut vicari aquí a Manlleu. Ens vam trobar i em comentava, diu, el dia que vaig arribar a l'escola del Carme i diu, les germanes em parlaven de les dones i em van dir, ui, aquesta, diu, llegeix molt, diu, era com una advertència, perquè esclar, en aquella època llegir molt encara era com una mica, vam dir, alerta perquè llegeix molt, no? Doncs sí, m'agradava llegir i després doncs escrivia, però escrivia per mi, no era la idea de pensar en publicar algun llibre o ser escriptora. No ha estat mai la vocació, perquè a mi la part creativa m'agradava molt el teatre i jo crec que canalitzava molt aquesta part creativa en aquest àmbit. Però m'ha agradat escriure i ho he fet, però ho he fet a vegades doncs això, no? En ocasió que em demanaven un article o que, en fi, no? Que em demanaven alguna col·laboració. I a partir d'aquí després hi ha una escriptura més literària, de creació, doncs petites narracions, algun text teatral. Això ho he fet però sempre amb finalitats o per encàrrec, no tant amb la idea de dir, doncs ara vaig a construir un univers literari o crear algun tipus d'obra literària. En aquest sentit no, però escriure m'ha agradat sempre. I quins són els teus temes habituals d'escriptura? Com definiries una mica el teu estil literari? Sí. Amb què t'inspires? A veure, jo diria que a mi m'agrada sempre molt la senzillesa en l'estil, que és molt difícil, o sigui, arribar a una escriptura senzilla vol dir tot un procés de depuració. És molt difícil a vegades buidar, anar a les essències, i després també m'agrada sempre molt connectar amb llenguatge molt planer, connectar amb una llengua que és la llengua del carrer, la llengua familiar, connectar amb la llengua dels avis també, perquè malauradament la llengua evoluciona, ja ho sabem, però sí que és veritat que quan escoltes la gent gran redescobreixes sempre expressions, maneres de construir les frases molt genuïnes, i a mi m'agradat molt sempre connectar amb això. I els temes, doncs, també sempre han estat temes molt inspirats en les petites coses, en els mons interiors, en les coses més senzilles de la vida diària, no? En això, en posar en valor a vegades aquelles petites coses que ens fan a tots la vida més fàcil, més agradable. Bé, tampoc, clar, parlo de que jo no tinc tampoc un corpus literari, vull dir que doncs bé, jo què sé, a vegades també m'han agradat els temes més frívols, però des d'un punt de vista irònic. Recordo que vaig fer unes col·laboracions durant molt temps a la revista El Ter, que signava amb un pseudònim que era Arnau Corbatera, i no sé si ho vaig arribar a dir mai, i era una crònica rosa que a partir d'algun fet d'aquests que surten a les revistes habituals, aquestes que en diem del Cor o la premsa groga, doncs jo hi feia un article d'ironia, de reflexió a l'entorn d'això, no? Vull dir que molt connectat amb la realitat quotidiana i amb el dia a dia. I amb quin gènere literari et sents més còmode? Perquè has fet dramatúrgia, has escrit narrativa, no sé si poesia... Sí, no, poesia no gaire, molt poc. A mi m'agrada molt el gènere dramàtic, m'agrada molt, i potser és una de les coses que a vegades penso que al llarg de la vida, quan estigui jubilada, si podem arribar-hi i tingui temps, potser l'escriptura dramàtica és la que m'atrau més, la construcció d'un text dramàtic. I guions, dramatúrgies n'he fet perquè he treballat molt amb adolescents, fent tallers de teatre, i com que sempre hem treballat a partir d'experiències de creació col·lectiva, guionar aquests espectacles sí que m'ha agradat molt sempre. I la veritat és que en tinc molts de guions fets d'aquests inèdits, de molts treballs que hem fet al llarg de tots els anys que m'he dedicat a fer tallers de teatre amb adolescents. Jo sí. I en general, com penses que ha de ser un bon llibre? També com a experiència lectora teva. Sí.
Per què un bon llibre transcendeix al llarg del temps? Què ha de tenir un bon llibre? Clar, jo penso que no hi ha fórmules, no? Perquè i a vegades no saps per què t'enganxa una lectura o no t'enganxa, perquè fins i tot amb grans autors hi ha gent que no hi connecta. Vull dir que és una mica... Jo penso que si arribes a connectar amb l'ànima d'un llibre és perquè aquell que l'ha escrit també hi ha posat una part de la seva ànima. Jo crec que és això. A vegades hi connectes i a vegades no. Però quan algú aboca en l'escriptura, sigui el que sigui, no? Perquè l'escriptura no és tècnica, evidentment no ho és. La tècnica t'ajuda doncs això, a escriure millor i pots fer un aprenentatge tècnic de l'escriptura, però quan tu hi aboques l'ànima, jo crec que això passa el mateix amb totes les expressions artístiques, amb una obra de teatre. Quan tu tens un motor, hi ha alguna cosa que t'empeny, o trobes un text amb el qual tu expressaràs o diràs alguna cosa que en aquells moments t'ocupa, et preocupa, et motiva, clar, allò aleshores connecta i arriba. I amb l'escriptura també. Pot ser que l'autor està vivint un procés dolorós o no, és igual. La qüestió és que hi aboca l'ànima i l'ànima humana té aquesta grandesa, no? Que quan sap expressar-se a través de qualsevol forma creativa, doncs troba una altra ànima humana que hi ha una comunió amb allò, no? I això és una mica la màgia que tenen a vegades doncs, els llibres, les pel·lícules, les obres de teatre, la música, aquest punt de trobada. I finalment, què és per tu escriure? Per què escrius? Bé, és una mica això que et deia al començament, no? Jo crec que tots tenim una necessitat d'expressió més enllà de la vida de cada dia, que lògicament com que estem rodejats de persones, doncs ens comuniquem, parlem, però sempre hi ha un espai que és més íntim, més personal, en què necessites dir les coses d'una altra manera, necessites expressar-te d'una altra manera, i aleshores l'escriptura és un d'aquests canals, no? En què a vegades doncs, pots projectar un món interior que tu has anat cultivant i que moltes vegades també guardes amb un cert recel, que no vols que... on el desig de compartir-lo és de compartir-lo d'una altra manera, no? I per tant doncs, no deixa de ser una via això que et deia abans, no? De l'expressió del món interior, de l'ànima, d'allò que et preocupa, d'allò que sents, d'allò que has viscut, i ho canalitzes doncs, això, no? A través de la creació d'un text, pot ser un petit conte, pot ser una gran novel·la, pot ser un poema. Jo crec que és el sentit, no? que té la literatura, perquè hi ha molta gent que escriu i allò no surt a la llum tampoc, no? Per exemple, clar, hi ha gèneres, el teatre necessita l'escenari, una obra de teatre no representada, per exemple, és... Però clar, hi ha molta gent que escriu per ell, escriu poemes o que escriu... perquè jo crec que cobreix una mica aquesta necessitat que tenim els éssers humans també de transcendir la vida més biològica, diríem, no? El respirar, viure, menjar, doncs bé, hi ha una transcendència més enllà que ens connecta amb l'univers, que ens connecta amb el món no tan palpable, amb les emocions, i això, doncs, la literatura, evidentment, és un camí, no? Perquè tot això surti cap enfora.